Aquest era Messi amb només 5 anys, el seu Rosario natal, una perla que el River va deixar escapar perquè no podia assumir el costós tractament hormonal que calia per curar-li els problemes de creixement. Un tractament que el Barça sí que va assumir, després que enlluernés tothom en una prova que va fer a la Masia amb només 13 anys. Jo me'n recordo que en un bar com aquest vaig agafar un tovalló com aquest, si vaig posar, per exemple, Carles Reixac com director tècnic del Futbol Club Barcelona, es compromet a firmar el jugador Messi. El primer dia que es posa una samarreta blaugrana, l'abril del 2001 a Amposta, deixa ben clar que es tracta d'un futbolista únic. A partir d'aquí, trajectòria meteòrica al futbol base, on crema etapes més ràpid que ningú, fins a convertir-se en el líder del filial a segona B amb només 16 anys. Al mini-estadi tothom comença a parlar de Messi. Recuerda mi nombre, Leo Messi. Un nom que Rijkaard tenia ben present perquè aquell mateix any el fa debutar amb el primer equip en un amistós contra el Porto. Poc després, debuta a la Lliga contra l'Espanyol i 2 mesos abans de la majoria d'edat arriba el primer gol oficial contra l'Albacete, després d'una gran assistència de Ronaldinho, a qui acabaria succeint com a ídol dels culers. L'exhibició contra la Juventus en el Gamper, tot just fets als 18 anys, el hat-trick al Madrid de fa 3 temporades, o l'obra d'art que regala el Camp Nou en un partit de Copa contra el Getafe en són motius suficients. El tovalló de paper més important de la història del futbol, el que va portar Leo Messi al Barça i que dona la podem considerar 8ª pilota d'or blaugrana. Sí, hi ha 2 casos especials, però mireu, anem a repassar els 8 jugadors que vestint la samarreta blaugrana durant un any han aconseguit aquest important guardó. Per exemple, en Luis Suárez, que va ser el primer ja el 1960. A la dècada dels 70, Johan Cruyff, que ja n'havia guanyat 2 amb l'Ajax, va guanyar la 3a amb el Barça. Aquesta és molt més recent. Aquí teniu a Hristo Stoichkov en la dècada dels 90, concretament el 94. I aquí va començar el festival brasiler amb Ronaldo el 1997. Després d'exhibicions com aquesta, és un dels casos especials perquè va acabar l'any jugant a l'Inter. Des del 95 ja s'entregava la pilota d'or a jugadors no europeus. Un altre brasiler és Rivaldo, va ser el 99. I l'any 2000, el segon cas especial, Luis Figo, que aquell estiu va protagonitzar un dels traspassos més polèmics de la història del futbol, va guanyar la pilota d'or pels mèrits fets amb el Barça i també amb el Real Madrid. T'han tocat a tu, Pere, els 2 casos especials. Ens anem ja molt propers, l'any 2005, fa poquet. L'últim predecessor de Messi va ser Ronaldinho, vestint la samarreta del Barça. I escoltem els companys de Messi. Tiene todos los recursos, todos. Es resistente, es rápido, es hábil, es goleador, va bien de cabeza, entiende el juego, sabe, para ser el mejor o nominado de los mejores tienes que dominar todos estos registros y él los tiene. Yo creo que nunca he visto un jugador con tanta calidad por la edad que tiene. Jo he de dir, a la casa del Real Madrid, penso que avui en dia el jugador que més m'agrada és un jugador argentí que juga al Barcelona. Él busca superar lo que yo hice y tiene todas las condiciones para hacerlo. Si él logra hacer todo lo que está proponiendo en este momento en el Barcelona, en la selección, yo creo que no estamos enfrente de uno de los mejores jugadores del mundo. El Barça ha dominat la pilota d'or, l'ha guanyat Messi, tercer ha quedat Xavi, quart Iniesta. Sí, sentíeu parlar a Platini, que és l'únic jugador que té 3 pilotes d'or consecutives, però és que Messi ha establert un nou rècord, perquè de 480 punts que podia arribar a acumular, voten 96 persones i donen 5 punts cadascú, Messi n'ha sumat 473. N'ha sumat molt més que Cristiano Ronaldo, que ha quedat segon, que va ser el guanyador de l'any passat. Un altre madridista que va rebre aquest premi fa 2 anys. 240 punts de marge entre Messi i Cristiano Ronaldo és el marge més ampli de la història de la pilota d'or. Aquí veieu el moment en què li entregaven el trofeu que l'acredita com a millor jugador del món. El Barça, que és l'equip amb més pilotes d'or i amb més podis al llarg de la història d'aquest guardó. I d'aquí a uns dies, el FIFA World Player, la gala es farà a Zurich, també Messi és el gran favorit per sumar-lo, per coses com les que ara veurem, no? Sí, us deixem amb un bon recull del que ha fet Leo Messi vestint la samarreta del Barça. Que vagi bé, tornem d'aquí una estoneta, a 4:45, al 33. Fins ara. Top 10 amb els millors gols que han dut a Messi a conquerir la pilota d'or del 2009. Vaselina de fantasia en la golejada del Barça al Saragossa. No hi ha paraules.
Número 9 per la genialitat de l'Argentina al Barça-Madrid de la temporada passada al Camp Nou. Messi tancava la victòria en el Clàssic amb un gol d'aquells que fan mal. Número 8 per l'exhibició del 10 del Barça en els vuitens de final de la Copa al Calderón. Hat-trick de Messi amb retalls d'autèntic número 1 mundial. A Sevilla també van patir les meravelles de Messi. Palop surt com pot i el de Rosario treu el GPS per col·locar una pilota impossible. Número 6 pel considerat millor gol de l'última edició de la Champions. El de Messi contra el Lió al Camp Nou. Eslàlom brutal, extraordinari de sa majestat el rei del futbol. Número 5 pel gol 5.000 del Barça a la Lliga. Control orientat amb el pit de traca i mocador i rematada fulminant del millor producte de la història de la Masia, Leo Messi. Número 4 per aquest gol de cap contra el Getafe amb assistència magistral de Zlatan Ibrahimovic. I que bé que s'entén amb el suec. I com domina el xoc aeri. Número 3 pel gol de Leo Messi en la final de la Copa del Rei, el primer títol del triplet. L'argentí posa la pilota al punt just entre un bosc de cames. Número 2 per la seva gran contribució a l'històric 2-6 del Bernabéu. Messi, autor de 2 gols, certificava que la Lliga també seria del Barça. I número 1 pel seu gol a la final de la Champions, el 2-0 amb què el Barça es coronava com el millor equip del continent i amb què Messi es posava la pilota d'or definitivament a la butxaca.